Fa molt temps que no sé res d'aquest tio. Ostres, l'he bloquejat. What the fuck, jo no l'he bloquejat. Que estrany. Igual ha sigut l'Uri. Li vas donar la teva contrasenya a l'Uri? Sí, però... Li has consentit entrar al teu compte? No, li vaig donar la contrasenya per una altra cosa. Diu que l'he bloquejat, però no recordo haver-ho fet. Sembla ser que l'Uri és un possessiu. Necessita ajuda professional, tia. Totalment, tia. Estic flipant. Està abusant, tia. Està controlant fins i tot la teva intimitat. Que es foti. Estem amb tu. Delete, tia. Suda. Next, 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 next. Sí, sí, sí. Toma ja. T'he guanyat. Oi que sí? Però què diu aquest pavo? La penya no ho entén. Vés esperant. Espero i desitjo que això no ho digui a les dones de casa seva. Mare de Déu, vaya tela. Save us up a marriage, horse in a carriage, even if I fall, don't care what you think, I love. Què diu aquest pavo? Que la Núria s'ha de depilar el bigoti? Si està parlant de política, ella, no està fent cap tutorial de bellesa. Uala! Que diu que aviam si es posa més guapa perquè la puguin violar? Però que tio, de què va? Vaig a fer captura de pantalla i a denunciar aquest perfil? Ei, Núria, tia. Estic amb tu. Encara que no compartim la mateixa opinió, et faig costat davant d'aquests trolls. Don't care what you think, I love you. Angel wings are me. Broken all my ideas, but you've been a big hello.